Hola, molt bones! Avui tornem a estar en aquesta espècie de sèrie estranya que estem fent amb en Juniuk 11 en el Wall of Tanks, senyors meus. Per què tinc els zeros aquests escrits? Vale, i avui farem doncs algunes batalles en Tier 4 i no sé si alguna altra partida en especial. Perquè, doncs, bueno, vull intentar arribar a l'OI, no? Em vas dir que t'agradava, l'OI? L'OI quin és? Eh? L'OI i el demà. L'OI i el demà. Ai, l'OI, tio, el... El Hapo, tio, el tier 6, que deies, hòstia, aquest tio sembla fort. Està tope xatat. Ja està, això és el que heu de fer si comenceu a jugar i tal. Diu, uita, quin tank min... Hòstia, t'ha de tier 4, mare meva, farem destrosses aquí. Quin tank t'ha molt? Doncs t'ha molt aquest tank? Doncs vas a per aquell tank i ja està. Jo almenys és el que vaig fer. Jo, per exemple, em va molar molt l'ISU 152, perquè jugava abans, van jugar al Panzers 2. Tu, Lluc, te'n recordes? O no t'ho vaig comentar? No, jo... Wall of Tanks el tinc oblidat. No, un altre joc que es deia Panzers 2. No un tank que es digui Panzers 2. Un joc que es deia Panzers 2 i allà hi havia la ISU i em posava bastant a tope. Ah, sí? Sí. Clar, també sortien aquests tancs més famosos de la Segona Guerra Mundial. I no sé, vaig dir, mira, doncs aniré per la ISU 152. Vale. A veure, jo et segueixo, a veure cap on anem. Sí, mira, anirem pel mig del poble, tindrem alguns problemes perquè veus que... Ah, no, mare meva, està trencat això, guanyarem sí o també. Vine, acompanya-me. El teu pas, però tu fes el que puguis, vale? És que no tinc més tirs 4, tio, només tinc els cazacarros aquests. És un cazacarros? Aquest tio ens està detectant, cago en tu, tio. Que va, si encara estem molt lluny. No, home, no et preocupis. A més, que has de gastar en bales, que gasti, que gasti. És espavilar. Veus, nosaltres tenim dos Panzer B2, que són uns heavies que estan per aquí. Aquests dos de davant teu són els Panzers B2, són bastant heavies i bastant forts. Com vas tu, loco, tio? A tir 4. M'he estat a punt de xocar, ja ho sé. Són bastant perillosos. Si mai et trobes amb un Panzer B2 d'aquests, li has d'intentar disparar a la torreta. La resta del tank està bastant blindat, inclús lateralment, t'ho dic, lateralment ja és més fàcil com tots els tancs. I si t'hi fixes, nosaltres no en tenim cap de Panzer B2, o sigui que està bastant descompensada la batalla. I els types es poden destruir d'un tret, si el tret està bé. Hòstia, merda. L'estic cagant fort! No t'ho deia, nanos! No! Vinga, va, sortiu, nanos! Mare meva, vaya tonteria, tio. Em pensava que tardaríem més en venir, però què va. Bueno, això que he fet no ho feu mai, i Lluc, tampoc ho facis mai, vale? Això és el que no s'ha de fer. Oh, per sort m'he desbloquejat bastant. El tank 95 ara s'acostarà. M'han detectat, vale, sí, aquí m'ha detectat. Per proximitat, suposo. Si esteu a menys de 50 metres d'un tank, us autodetecteu mútuament. És molt romàntic, ja ho sé, però passa. Toma, impacto. Bueno. Estan disparant, diria. Ai! Llavors jo m'inclino una mica també, perquè així tinguin... M'han disparat, ajudeu-me! Més possibilitat de rebote. T'han disparat? Qui t'ha disparat? Va, és normal que et disparin. No sé, però m'han disparat. Però tens molta vida encara, ens han trigat una mica tant. I aquest tank en especial és molt bo perquè pot fer insta-kills. Un insta-kill és matar d'un tret, més o menys. Aquest estava en mitja vida, però ja m'enteneu. I de tancs d'aquest estil, doncs, n'hi ha varis. El Panzeru, que abans me disparava tant, no podeu... Oh! No he destruït d'un tret, que altres, tio. Deu estar recargant. Ah, doncs no. I ja està, i m'ho tanquejo tot. Però no puc ser útil a la partida. Mira, mata aquest, mata aquest. Mata aquest. Home, ja... Tu, m'estan disparant ja. Aquell, MX-40. Bueno, està bastant blindat aquell, no sé pas si el tocaràs bé. Va, ja està. Hi ha un altre type, que també és fàcil de destruir. Va, ja està, mort ja. Està bé, que estem tingut sort, ja t'he dit, que això seria victòria, si jo també. I mira que li cagava molt al principi, però tot i això ha sigut una victòria. Està claríssim. I ara ja només queda, doncs... Els tancs que sortien, tenint en compte que jo, que sóc un super unicum, superjugador 3000, portava el T-40 i tenien en compte que teníem dos Panzers B2, doncs, està clarito.
Mira, i ara, com que n'he matat 6, em donaran una cosa que es diu el logro de l'as de batalla, que és matar-ne 6. I ja està. Si mates 6 et donen l'as de batalla. Encara que ara perdéssim, com que jo tindria l'as de batalla, tindria un extra d'experiència i de diners que et donen gràcies a que has fet una gran contribució, no, representa, a la batalla, i per tant et donen com un extra tot i perdre. I això està bastant bé. Ja no puc travessar el riu, me cago en la puta. I ara si t'hi fixes queda una artilleria que no s'ha pintat encara, o sigui que podria ser que estigués encara a base. Ojito amb la base, que encara perdrem per base i encara m'hauria de menjar les paraules. Mireu per aquí dalt, perquè l'artilleria podria ser que estigués aquí. Mira, va, està allà l'artilleria. La molt cabronseta, no puc pas disparar, la passo. Va, ja han resetejat, o sigui que cap problema, molt bé. Aquell ja està, l'artilleria ja cau, aquell també cau. I l'arti li deu quedar res. Li pots disparar? A la Birch Gun? Ai, però que no em deixa matar-lo a mi. Ja està bé, ja està bé. Ta no, em veig caca. Que ben gran, segur. N'he fet una merda. Hòstia, ja veus si he fet. Veus, doncs aquí te donen, això és l'as de batalla, destruir 6 vehicles enemics. I cabeza fria, això és pels rebotes, com que he tingut un merder de rebotes. Pel Panzer 1, com a... mira, 55 trets bloquejats, mare meva. Maestre Gassias... Quedo més malament, de... quedo més malament que els que moren, tio, o sigui... Què vols dir? Si n'hi ha cap fer més experiència, tot i haver perdut. Sí que és veritat, això. Que trist, eh? Va, va, fem-ne algun altre. Ara ja has fet aquest per 5, almenys. Ui, hi ha un per 5 més que tens. Fem un altre amb el Bison? Va, doncs fem un altre amb el Bison. Bueno, sí, no. Sí, sí, si t'agrada pujar-lo i tal, endavant. Home, tio, hem d'anar a... Va, jo intentaré detectar-te gent. Mira, tir 4, està bé. Sempre està bé conèixer els tancs que amb qui t'enfrontaràs. T'enfrontaràs? Està ben dit, això? Sí. Enfrontament? Enfrentamiento? En castellà sí, però en català. Enfrontaràs? Penso que no. Vaig a buscar un lloc, ja tinc el lloc perfecte. Lloc elevat, interessant, amagat. A veus. Aquí a la dreta és perfecte. Sí, és un bon lloc aquí a la dreta. Però, ojito, sempre has de mirar també el que fan els altres. Perquè si tu estàs aquí a la dreta i veus que per aquí no et ve ningú, no hi ha ningú aliat que estigui aquí i comencen a entrar els enemics, que és el més obvi, encara que no els detectis, és el més obvi que passarà, doncs no hi vagis. O sigui, pirata del lloc directe perquè seràs un objectiu fàcil i aquests molt lent. Si t'hi fixes, amb prou feines pots córrer. I doncs has d'intentar... O sigui, amb aquests tancs tan lents, sobretot artilleries, has de preveure una mica quin és el teu futur segons on et quedis. Perquè si te quedes en un lloc i ja veus que la cosa pinta malament, després no tindràs opció de marxar, perquè ets massa lent, saps? Per tant, has de preveure-ho en certa manera. M'entens o què? Juniuk. I understand you. I understand. Oh, yes. Oh, let's do this. Let's do this. Let's do this. Go to the party. Vinga, comencem. Comença la diversió. Llavors hi ha tancs que et poden destruir un cop. I també estaria bé saber quins són. Perquè és interessant, doncs, evitar-los. O intentar, doncs, que no... No, en fi, evitar-los. Fallat. Va, per aquí hi ha el T-40. Hòstia, pues aquí ojito, perquè la gent s'ha anat molt cap al lloc aquest, però en canvi a l'altre costat no està gens defensat. Això tampoc és bo. Aquí també hi hauria d'haver-hi gent. Aquest castell és molt important. És un lloc estratègic bastant guapo. Hòstia puta, que tonto! M'he quedat massa quiet estona, no! Oh, un Hedger que no m'ha destruït? Com pot ser? Això no possible, eh? Estic mort ja, eh? I voló! Va, anem a mirar-te, aviam què... Hòstia! Oh! Carly! Oh!
corri 17 segons. 17 16, segons? 15, 14, 13, tot. Tot 17 tirs, 3 t'agrades un merder. 7, 6... Apunta el Hedger 5. I amb sort potser destruiràs el T-40. Amb l'onda expansiva. Vamos! El Hedger, eh? Oh, tio! Has fallat molt, eh? Intensament. Jo he apuntat, realment havia apuntat al mig, eh? No ni l'altre, sinó al mig. Veus, ara jo començaria no, a fixar-me... No, m'ha venut un! No, començaria no. A fixar-me a la teva esquerra. Gira't. No avancis, gira't. Bueno, gira't. Però gira't, macho, per fer-li a bocajarro. Perquè... Me la suda, corre! Però gira't, que l'has matat, tio, que el pots matar d'un tret. Gira't. No, ajudeu-me! Oh, macho, tio. Gira't. Mira, si haguessis girat ja estava. Ja està. Però per què no m'ajuda aquest tonto, polla? Que ara morirà aquest també, és que és tonto, ojalà mori. Si mors, riuré i estaré content. I si el mates, m'enfadaré. Si... vols, per fer... bueno, per fer el... hi ha alguns tipus de comandos, com tots aquests típics de jocs de multijugador. Llavors, si pitxes, si mantens la Z pitxada, una vegada estiguem en una batalla normal, et sortirà, et desplegarà tot un seguit d'accions que pots dir. N'hi ha una que és SOS i que se te marca inclús en el mapa, que a vegades pot ajudar. O sigui, si et veus en perill pots dir SOS, veniu, cabrons, i alguns et faran cas, d'altres pues no, ja està. I això em temo que és una altra derrota. Vale, a veure... ara et pillarem... Va, doncs, mira, ja 12 minuts aquest. Ja està bé, aquests vídeos així més curtets. Espero que ajudi. Mira, tier 5, doncs mira, el pròxim farem també tier 5 i veurem una mica els ligeros, aviam què tal. Ara, doncs, fins a la pròxima.